El Lleida B ha començat a caminar per afrontar la que serà la seva segona temporada a la primera catalana i ho fa amb les mateixes premisses que l'any passat, aconseguir la permanència quan abans millor i, per damunt de tot, continuar amb el procés formatiu dels jugadors per a que en un futur proper puguin ser d'ajuda al primer equip. La filosofia és ben clara. La idea d'aquesta temporada serà la mateixa, la de consolidar-nos un any més a la primera divisió catalana, aconseguir la salvació el més ràpid possible i treballar pensant en que els futbolistes han d'arribar al primer equip, però ho hem dit moltes vegades, que no arribin per només completar un entrenament, sinó que arribin per consolidar-se al primer equip. L'equip ha renovat algunes cares, ja que hi ha jugadors que pugen des del juvenil i també s'ha fet alguna incorporació. La debacle de la passada temporada amb el descens de 3 dels 5 lleidatans que hi havia a la categoria no ha estat un fet del que el filial blau n'hagi pogut treure partit, ja que el seu perfil de jugador és diferent al de la resta. Nosaltres no ens ha variat els plans del passat i hem continuat treballant en aquesta línia, hem portat alguns jugadors que són de fora de Lleida, que estaran alternant amb el primer equip i el Lleida B, i altres que hem repatriat, com el Genís del València, que és un noi que ajudarà a dalt i ajudarà a baix, i al final el que ha pujat del juvenil està molt preparat, estem molt contents dels jugadors que han pujat del juvenil i creiem que l'equip que s'està confeccionant i amb les peces que arribaran amb les setmanes que queden, tindrà prou garanties. La lliga de la propera temporada es preveu potser més dura fins i tot que l'anterior, per l'entitat i la qualitat dels equips que hi prendran part. Tot i això, el Badalejo confia en el seu bloc. Però crec que el nivell serà el mateix, la categoria serà molt alta com l'any passat, i nosaltres la idea és competir cada setmana, formar els futbolistes perquè puguin competir cada setmana, i la millor prova de que estem formant jugadors pel primer equip és competir cada setmana, cada diumenge, veure que els jugadors tenen un nivell molt alt. Si nosaltres guanyem molts partits i ho fem molt bé dins de la primera divisió catalana, voldrà dir que tenim jugadors de més nivell i per tant estarem més a prop del primer equip. Aquest mateix dissabte el filial blau ja s'estrenarà en pretemporada amb un amistós al camp del Binèfar.